alcalde, regidors, regidores. L'entesa per un gran parc litoral, ens dirigim a aquest ple de l'Ajuntament de Badalona per referir-nos a aquest informe favorable del document PDU de Front Litoral, Tres Ximeneies. En nom meu, en nom propi, i en nom de les Verges de Badalona i de més de 40 entitats aplegades entorn a l'entesa per un gran parc litoral, volem fer les següents consideracions prèvies. Que durant més d'un segle, el litoral de Badalona i de Sant Adrià de Besòs i de Montgat ha estat un pati del darrere de l'industrialisme català per encabir tota mena d'indústries químiques i energètiques altament contaminants. Que el Pla de Costes de 1986 va eliminar totes aquestes indústries, però també havia de suprimir la barrera arquitectònica del ferrocarril i descontaminar el sòl del litoral. Arran dels Jocs Olímpics del 92, Barcelona va assolir tots aquests objectius, però el litoral de Sant Adrià, de Badalona i de Montgat continuen contaminats i bloquejats per la traça ferroviària. I aquests incompliments, juntament amb la contaminació marina episòdica motivada per la traça inadequada del col·lector interceptor de Llevant, la contínua regressió de platges i la persistència de quatre tèrmiques de cicle combinat i la incineradora Tersa, tan perjudicials per la salut pública, constitueixen un deute ecològic, una injustícia ambiental i un greuge històric, una severa seqüela, malauradament encara pendent de resoldre com a conseqüència de la desídia administrativa i la irresponsabilitat política dels ajuntaments i la resta d'administracions públiques. Que el conveni marc de col·laboració entre el Consorci del Besòs, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, els ajuntaments de Badalona i de Sant Adrià, al juliol del 2017, deia textualment que s'havia de tramitar fomentant una gestió transparent del procés de transformació que potenciï la informació i la participació ciutadana, cosa que es va incomplir totalment. Que el procés pseudoparticipatiu de l'avanç de principis i objectius generals del PDU Tres Ximeneies del 2018 va ser un exercici d'autoritarisme impulsant un marc preestablert innegociable amb una edificabilitat desproporcionada de 1.719 habitatges, totalment manipulat, i les seves conclusions, parlant del procés participatiu modèlic i de consens, van ser totalment falsejades. I els dos únics compromisos i acords assumits pel Departament de Territori en la sessió de retorn del 2019, com eren reduir l'edificabilitat imposada unilateralment i prioritzar un projecte funcional per les Tres Ximeneies, van ser totalment incomplerts. Sorpresivament, l'aprovació inicial es va incrementar un 11% l'edificabilitat, passant de 1.719 habitatges a 1.844. Que mentre manipulava el procés participatiu fent-nos perdre miserablement el nostre temps amb gomets de coloraines i contínues restriccions a les intervencions dels participants, el 18 de desembre del 2018, Metro Pacesa, constructora del Banc de Santander i del BBVA i Endesa, registraven l'operadora mercantil Front Litoral Besòs Societat Limitada, destinada a gestionar les operacions urbanístiques del PDU Tres Ximeneies impulsada pel Departament. Que malgrat la litúrgia sostenibilista i el greenwashing habitual, la veritat és que el nou barri de 5.000 habitants, confinat entre el ferrocarril i el mar, és una zona, en una zona inundable, és absolutament insostenible. La memòria social del pla intenta justificar-ho amb estadístiques de l'IDESCAT, obviant però la principal, i és que entre Badalona i Sant Adrià hi ha 2.436 habitatges buits. Que compartim la necessitat d'un projecte funcional per a les Tres Ximeneies i la nau de turbines com pot ser el Hub Audiovisual de Catalunya Media City o el que és el Hub del Coneixement de la Pau de la Sostenibilitat plantejat pel senyor Màrius Rubiralta, un projecte estrella que va desaparèixer sense donar cap explicació. Però no és de rebut que s'utilitzi com a cortina de fum per amagar el nyac urbanístic i el cúmul de despropòsits que hi ha darrere del PDU Tres Ximeneies. Que és vergonyant el silenci còmplice de l'AMB, propietària del 30% de les 32 hectàrees de l'àmbit de les Tres Ximeneies, del paper comparsa del Consorci i de la subsidiarietat política dels ajuntaments de Badalona i de Sant Adrià. L'anunci d'una rebaixa de 10.000 metres quadrats del sostre edificable que voleu vendre com una millora del PDU només representa la reducció d'un irrisori insignificant 3,5% d'edificabilitat.
I ara, sense haver respost encara a les al·legacions, després d'haver-se publicitat un nou augment en 1.959 habitatges, simuleu unes negociacions a la baixa, una mena de rentat de cara per salvar el trist paper comparsa i subsidiari dels governs municipals de Badalona i de Sant Adrià. Preteneu informar positivament aquest PDU amb el benentès que al document caldrà reduir l'edificabilitat plantejada efectuant els corresponents ajustos per mantenir la viabilitat econòmica financera? Amb aquest lacònic test, absolutament mancat de tot rigor jurídic, sense concretar amb exactitud on s'aplicarà aquesta reducció de l'edificabilitat ni de quins ajustos en parla per mantenir la viabilitat econòmica i financera, voleu aprovar el PDU de les Tres Ximeneies? Per tot això, i atès la flagrant contradicció entre el PDU metropolità que diu que prioritza les infraestructures verdes en el planejament urbanístic del futur, l'objectiu explícit del PDU Tres Ximeneies és maximitzar les plusvàlues de l'especulació urbanística com a única estratègia possible. Atès que aquest PDU Tres Ximeneies és clarament una bombolla d'especulació immobiliària sense cap funció social, ni ambiental, ni ecològica, que només beneficia els interessos financers de grans propietaris d'Endesa, Banc Santander i AMB, de grans inversors d'immobiliàries i dels bancs, atès que l'estudi econòmic financer és d'un determinisme economicista ideològicament neoliberal, s'imposa que l'únic escenari possible és el de maximitzar aquestes plusvàlues per fer front a les despeses de l'operació en funció dels ingressos obtinguts per les càrregues urbanístiques. Atès que el PDU vulnera la normativa urbanística dels PDUs en els que el seu planejament sobre el territori ha d'incorporar obligatòriament tots els planejaments sectorials vigents, cosa que aquest no fa. Atès que vulnera absolutament el marc jurídic de protecció ambiental i de lluita contra el canvi climàtic a nivell nacional, estatal, comunitari i internacional, en tot allò relatiu a la reducció del consum de combustibles fòssils, d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, per fer front a la situació extrema de canvi climàtic que estem vivint. Atès l'incompliment del Decret Llei 16/2019 de 26 de novembre de mesures urgents per l'emergència climàtica i d'impuls a les energies renovables. Atès l'incompliment de la Llei 16/2017 del Parlament de Catalunya sobre canvi climàtic. Atès l'incompliment del Pacte Nacional per a la Transició Energètica de gener del 2017. Atesa l'exclusió de la participació democràtica i vinculant, la manipulació del procés participatiu, el falsejament de les conclusions i l'incompliment dels acords de la sessió de retorn del gener del 2019. Atès l'incompliment dels acords de consens de la Conferència de les Parts de la Convenció de Canvi Climàtic de la ONU, la COP21 de París del 2015. Atès l'incompliment de la declaració de les Tres Ximeneies i la Nau de Turbines com a bé cultural d'interès local. Atès que la planificació urbanística en l'àmbit metropolità és competència de l'AMB i no del Govern de la Generalitat. Atès que no prioritza un pla de millora de la biodiversitat i la xarxa de parcs i platges de l'àrea metropolitana de Barcelona en el disseny del futur parc litoral. Atès que no prioritza el parc litoral per mitigar el gran dèficit de Badalona i Sant Adrià en infraestructures verdes. Atès que desplaça el camp de futbol i altres instal·lacions esportives encarint necessàriament les despeses de les operacions urbanístiques. Atès que el 7 d'agost la Comissió de 2020, la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona va aprovar inicialment la construcció de 1.844 habitatges augmentant un 11% el sostre edificable residencial i reduint un 33% l'activitat econòmica i un 19% la superfície del parc. Atès que no defineix cap equipament, cosa que d'altra banda la normativa urbanística prohibeix ubicar en zones inundables. Atès que segons l'IDESCAT, entre Badalona i Sant Adrià hi ha més de 1.000 pisos buits. Atès que els habitatges de protecció oficial publicats no són socials sinó un esquer fraudulent de màrqueting polític i comercial, ja que els seus preus no estaran a l'abast de la immensa majoria de la població resident. Atès que molt probablement un nou barri de 100.000 habitants d'alt standing incentivarà la gentrificació del barri de Sant Joan Baptista de Sant Adrià. Atès el desproporcionat sobrecost de 19 milions d'euros pressupostat pel trasllat de l'estació de transformació és clarament una estafa financera. Atès que les fortes onades de la tempesta Glòria van arrabassar l'espigó de protecció del port de Badalona, van rebentar la plataforma del fons del petroli, van inundar el passeig marítim, van colgar les escales del club de rem
i que tant Glòria com poc després la tempesta Filomena van arrabassar l'espigó de protecció del col·lector interceptor de Llevant i van inundar el passeig marítim de la Mora i totes les esplanades que envolten la nau de turbines i les tres ximeneies. Atès que ignora absolutament les recomanacions del panel intergovernamental de canvi climàtic, de que la millor estratègia d'adaptació i resiliència a la lluita contra el canvi climàtic i els seus fenòmens meteorològics cada vegada més extrems i recurrents com són les pluges torrencials, les sequeres persistents i l'augment del nivell del mar, és la restauració dels nostres ecosistemes naturals, deltaics i fluvials, així com la renaturalització de les nostres ciutats. I per fi, atès que hi ha alternatives a aquest PDU. Senyor Font, sisplau. Ja està, ja acabo. Ja el mateix abans. Ja acabo. Ja acabo. Sisplau. Atès que hi ha alternatives... Abans que acabi, és l'última vegada. El rom, ja saben del meu tarannà, i que a mi m'agrada, sisplau, que tothom pugui expressar-se. És l'última vegada. Saben que ens hem de cenyir al reglament orgànic municipal i que marca 5 minuts que vostè ha passat amb els creix. És l'última vegada. Atès que hi ha alternatives a aquest PDU, perquè un altre PDU és possible. Un gran parc litoral a les tres ximeneies del Besòs no és incompatible amb un hub audiovisual, ans al contrari. Un gran parc litoral al voltant del hub seria un campus extraordinari, un projecte atractor i atractiu d'indústries tecnològiques, de talent i de coneixement, i alhora un exemple extraordinari, original i creatiu d'harmonitzar la reactivació econòmica i la restauració i millora de la biodiversitat del fràgil ecosistema litoral i les platges de la desembocadura del Besòs. Un PDU social, econòmic i ecològicament sostenible és possible. Només cal voluntat política ferma per part dels ajuntaments i la complicitat de la resta d'administracions. Us demanem dues coses. Que voteu en contra de l'aprovació provisional d'aquest PDU per ser un nyap urbanístic i una autèntica estafa ecosocial. I segon, que rebutgeu aquest planejament per promoure un gran projecte de país que repari el deute ecològic, la injustícia ambiental i el greuge històric que patim la ciutadania del Barcelonès Nord pel gran dèficit d'inversions públiques en infraestructures verdes, de transport públic, de sanejament i de descontaminació del sòl. Esperant que voteu i actuar en conseqüència al servei de la comunitat i no en benefici dels interessos privats de dues entitats financeres assenyalades per les seves portes giratòries d'una i pels paradisos fiscals d'altres, com és el que representa aquest PDU de les tres ximeneies, rebeu una cordial salutació. Gràcies per la vostra atenció.